arribar fins aquí han eliminat equips importants, a bons equips. S'han vist bons partits de futbol sala, tot i que aquest ha sigut molt tancat, molt resultat des de futbol de futbol sala. El 1-0 és el que és, si avui ha sigut un partit amb menys gols, doncs bueno, s'ha de competir també amb un partit d'aquesta manera. Avui hem guanyat la gent de futbol i avui hem perdut els futboleros, és el que hi ha. Això passa per aquestes santes, ens ajudem tots i no passa res. A gaudir del que s'ha fet, de tot el camí, no només és la final, i podeu estar contents els que heu fet tot el torneig. Subcampions del torneig, la gent del Maresme, Playa Game Cup. Campions, entrega